Els governs de les franqueses Granollers i Canovelles han fet una trobada que afirmen és el punt de partida per impulsar projectes comuns. La reunió ha servit per posar sobre la taula les propostes de cada un dels consistoris i crear sinergies, tot amb la voluntat d'enfortir i millorar la qualitat dels serveis que ofereixen els tres municipis. Les principals línies de treball són la mobilitat, la sostenibilitat, l'educació i la seguretat ciutadana. Alguns dels temes que s'han parlat a la reunió són la possible entrada de les franqueses al projecte cultural Escena Gran, la millora del transport interurbà Transgran i actuacions policials coordinades sobre el territori. La trobada ha anat molt bé. Les ciutats i els nostres pobles no s'expliquen un sense l'altre, som continuum urbà, per tant les estratègies han de ser conjuntes en molts àmbits. Hem parlat sobretot de diferents àmbits, però per exemple un d'important és la connexió interurbana amb mobilitat amb autobusos, la connexió dels tres municipis, però també la connexió a peu i en bicicleta. I què ens passa? Doncs que moltes vegades no tens aquests espais per compartir coses molt interessants, com podria ser, per exemple, la ciutat i la seguretat dintre dels nostres entorns. Al final, compartim carrers que es toquen un amb els altres, la coordinació amb les policies locals, per exemple. Transport, seguretat, també educació, és un dels temes principals. Com bé sabeu, Granollers serà ciutat educadora a nivell internacional, organitzada al Congrés el 2026, i és un dels temes que també hem tractat, perquè l'educació també és molt important per a les franqueses i per Granollers, i estarem al costat de Granollers en aquest sentit. La trobada també ha servit per avançar en el procés d'aprovació del planejament urbanístic del sector W, a la part del darrere de l'hospital, un projecte que vol unir Granollers amb Bellavista i crear un nou parc. Pel que fa a Canovelles, durant la reunió s'ha afirmat que cal treballar en el projecte de creació d'un pont per a vianants que connecti el passeig de la Ribera amb el barri de Lledoner. Bernosell, Cordero i Corchado afirmen que futures sessions de treball permetran materialitzar aquestes idees en accions concretes i mantenen que els governs estan oberts al fet que altres municipis propers es puguin sumar a les trobades.